Sí, en Boro Ortiz, el director deportiu del Llevant Unió Deportiva, què t'ha paregut el partit? Pues bé, el partit se l'ha endut al València i nosaltres hem fet un partit prou mal, per tant ara n'hi ha que veure bé, n'hi ha que valorar bé tot el que ha passat sobre el camp i analitzar les coses i rectificar, perquè les persones ens equivoquem i ja està. I realment el Llevant ha fet un partit molt roïn i ara pues bé, n'hi ha que rectificar-ho i seguir treballant i ja està. Els primers 15 minuts pareixia que anaven a rotllar el València, el que és el que he vist jo, però després ja és el que dius tu, no volem ser un partit que tenen vostè acostumats. Sí, a lo millor si haurem pogut marcar en aquests primers 15 minuts, que Salon ha tret una de baix dels palos i han tingut ocasions per marcar, potser hauria canviat la història, però el València ha estat molt motivat, s'ha crescut i mos ha superat i ja està. Sí, ha estat un autèntic derbi, sabien que igual el que marcava el primer gol s'emportaria el partit. I així n'ha sigut, però bé, jo crec que el Llevant té que donar més. Sí, pues és bonic també veure que el femení avui estava quasi el camp prou ple. També interessaria que sempre els derbis fer-los més promocionats, no creus? Sí, tant la premsa com tots els mitjans de comunicació tenen que comprometre a fer més, a donar-li més bombo al futbol femení, sobretot ara que el Llevant té pràcticament tot l'equip de valencianes, menys unes quantes, i el València sí que el té tot de valencianes, per tant així en València haurien de prestar-li molta més atenció. Bé, doncs a la pròxima volta ens tornem a veure qui guanya el millor. Esperem allí en Nazaret per la revanxa. Vale, gràcies. De res.